Les organitzacions que es garanteixen l'èxit són les que es preparen i planifiquen el futur. Després d'una època de turbulències, és necessari reubicar-nos i saber quins són els nostres objectius. A l'Incasòl ens estem preparant per una nova etapa d'impuls i creixement. Encarem aquesta nova fase avaluant quins són els nostres actius i les fortaleses. El Pla Estratègic 2017-2020 és aquesta eina que ens permet planificar el futur immediat. Comencem aquesta nova fase d'enlairament amb la mateixa missió de servei al país, transformant el territori per al creixement econòmic i l'equilibri social. Ens preparem internament per donar el millor de nosaltres, amb noves eines de gestió, aplicant les últimes tecnologies, afavorint un entorn laboral que impulsi el talent dels nostres recursos humans. Ens estem preparant per oferir el millor servei possible als nostres clients i usuaris. Orientats a les noves demandes del mercat i a un entorn econòmic més exigent i canviant, amb nous productes i serveis que compleixen amb els estàndards més elevats de qualitat, i convertir l'Incasòl en una organització eficient i solvent, capaç de continuar oferint els serveis públics que espera la ciutadania. Treballant en un total de 30 projectes de nou sòl d'activitat econòmica i en 23 projectes de sòl residencial. Per posar a disposició noves hectàrees de sòl per a activitat econòmica, construir 500 nous habitatges de lloguer a l'any i arribar a un potencial de 2.000 habitatges en sòl propi. El pla estratègic comença a donar els primers fruits amb més inversió sobre el territori, acompanyant la gestió del creixement econòmic que experimenta el país. Ens hem fixat objectius ambiciosos fins al 2020 per aconseguir més recursos que ens apropin a l'equilibri financer. L'Incasòl afronta aquesta etapa amb un nou compromís amb els seus treballadors, clients i proveïdors, ser una organització renovada i al dia, capaç d'oferir el millor d'ella mateixa. Mirem cap endavant, mirem amunt, ens enlairem.